Jo no li diria res, jo els hi diria als professors, els hi diria als pares, els hi diria als mestres que tenen de primària, no els propis estudiants. Jo fomentaria la mobilitat, la capacitat d'anar als altres laboratoris, centres d'investigacions, fora d'Espanya. Jo crec que el que distingeix un investigador o una investigadora que juga a la Champions d'un que juga a tercera divisió, diem, és la capacitat de fer-se bones preguntes, fer-se-les contínuament i fer-se preguntes rellevants. I això, si no t'ho han deixat fer de petit, o bé surts rebel, o bé és molt difícil de fer-ho. Per tant, incitar a la gent a que es facin preguntes. Perquè la veritat és que et premen en aquests moments si anes fora alguns mesos o dos anys i si tens aquesta capacitat de relacionar-te amb altres centres, amb altres cultures, amb altres projectes d'investigacions. I si et quedes aquí, estàs més limitat.